Bona vesprada a totes i a tots. Soc Javier García, permanent d'ensenyament privat de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià. Us dono la benvinguda a aquesta assemblea virtual que té un doble objectiu. Per una part, informar-vos de com està la situació laboral i legal en els sectors d'ensenyament privat i, per altra banda, intentar respondre a les consultes que pugueu fer-nos mitjançant el xat d'aquesta assemblea. Avui l'assemblea que farem pretén una miqueta atendre als sectors d'ensenyament concertat, reglando concertat, centres d'educació infantil, acadèmies, perruqueries de música, estètica, universitats privades, col·legis majors universitaris, autoescoles i el sector d'oci educatiu. Demà a la mateixa hora hi ha una altra assemblea on s'atendrà totes les qüestions relacionades amb els centres d'atenció a la diversitat funcional i a la infància i a l'adolescència. En tots els sectors que he anomenat, per a l'assemblea d'avui, s'inclou tant el personal docent com el personal d'administració i serveis, administratiu, de neteja, cuina, monitors de menjador, personal d'activitats extraescolars, etc. Abans de començar, enviar-vos una forta salutació de part del nostre sindicat, molta força en aquesta situació. Recordeu que els nostres permanents estem a la vostra disposició per a poder ampliar tota la informació que anem donant-vos així. Podeu contactar amb ells, tenim tota la informació en la nostra web i en les xarxes. Bé, són dos els temes en els que anem a centrar l'assemblea d'avui. En primer lloc, parlarem del tancament de centres educatius i del que això va suposar i està suposant. I, en segon lloc, intentar aclarir un poc aquestes mesures extraordinàries que han anat posant-se en marxa per part del govern, com estan afectant-nos i quines són les situacions en les que estem trobant-nos, intentar aclarir un poc aquestes situacions. Respecte al tancament de centres educatius, de tots els centres educatius, des del dia 24 de març, els centres educatius estan tancats per indicació de la Conselleria de Sanitat i així ho va ordenar la Conselleria d'Educació. Els equips directius tenen que estar a disposició del requeriment que pugui fer la Conselleria i els professors, per tal de continuar en la seva tasca educativa telemàtica, estan a disposició dels equips directius. Els centres només s'han d'obrir si Sanitat així ho dictamina i la Conselleria d'Educació així no ho dictamina. Això és una molt bona notícia i és exactament el que el nostre sindicat ha demanat des del primer moment. Suposem que haureu rebut tots els comunicats que hem anat fent. Hem estat fent pronunciaments públics i demandes directes a les conselleries. Recordeu que en un principi la Conselleria d'Educació va ordenar que els centres romangueren oberts amb el personal mínim. Però enteníem que mantindre els centres oberts era per qüestions de necessitats sanitàries. El que demanàvem nosaltres era el tancament dels centres i estar a disposició de les autoritats sanitàries. És evident que per a frenar aquesta corba de contagis d'aquesta pandèmia era preferible que els centres romangueren tancats. No vam fer denúncia a Inspecció de Treball per aquesta qüestió. Els nostres serveis jurídics ens van recomanar que no es fera perquè en altres territoris s'havia fet i s'havia desestimat. De tal manera que la línia de la nostra federació va ser mantenir la negociació i fer un requeriment a la Conselleria de Sanitat. I aquesta és la via que ha donat finalment que ha donat fruit. Bé, en aquesta situació, aleshores, volem posar en valor la tasca telemàtica que estan realitzant tots els docents, que demostra el compromís i la voluntat i l'esforç
de superació per tal d'adaptar-se a la nova situació en la que estem. Volem fer una reflexió sobre aquesta situació extraordinària i sobre la necessitat d'adaptar els continguts i el currículum que estem impartint. És evident que s'ha de mantenir l'activitat educativa, però el que no es pot intentar és arribar als mateixos objectius als que podríem arribar si l'activitat fora presencial. En aquest sentit, ja el Ministeri ha aplaçat i ha dit que adaptarà les proves d'accés a la universitat, així com ha suprimit les proves de diagnòstic que es feien en els cursos de primària. Per tant, en aquesta situació, un poc de calma i de serenitat i d'intentar fer la classe telemàtica arribar al mateix objectiu que si fos presencial, perquè no ha de ser possible. Aquesta tasca telemàtica no està exenta de riscos laborals. Us recomanem que apliqueu les mesures de salut laboral que siguin convenients. Podeu visitar la web d'ISTAS, que és el nostre Institut Sindical de Treball, Ambient i Salut, per tal de conèixer o aprofundir en aquestes mesures de protecció i salut. I, per últim, en aquest apartat, una reflexió sobre una preocupació del nostre sindicat sobre la bretxa digital i el dret a l'educació de tot l'alumnat. Jo crec que és moment de reflexionar i de prendre mesures per tal que aquesta bretxa digital, de cara a un futur molt pròxim, pugui reduir-se o eliminar-se. Dit això, respecte al tancament de centres i a la nostra activitat telemàtica com a docent, comentar un poc aquestes mesures extraordinàries que mitjançant Reial Decrets el govern ha anat promulgant en aquests últims dies. Ens hem trobat amb canvis continuats en la normativa laboral derivats d'aquesta situació d'emergència, com a exemple, i decrets que ens afecten directament. El 14 de març es publicà el Reial Decret de l'estat d'alarma. Amb això s'obligava al tancament de moltes activitats, s'aturaven els terminis administratius i judicials i se suspenia tota activitat educativa presencial. El dia 17 de març, un altre Reial Decret, el 8/2020, de mesures urgents front a l'impacte econòmic. Entre altres mesures, els famosos expedients de regulació temporals d'ocupació, els ERTE famosos, els de força major i aquells per causes organitzatives, econòmiques, etc., derivades del Covid-19. 10 dies després, el dia 27, mesures complementàries a aquest decret que acaba d'anomenar-vos. Decretava la impossibilitat d'acomiadar a les persones treballadores i d'extingir contractes per causes del Covid contemplades al decret anterior. I 2 dies després, el 29 de març, pareix que passa una eternitat i va ser després ahir, s'establia el permís retribuït obligatori per totes aquelles activitats no essencials. Per tot aquest acúmul de normativa ha provocat una lògica desorientació en les persones treballadores, en les empreses i ha dificultat prou la nostra acció sindical i d'assessorament. Per a intentar simplificar un poc com està actualment la situació legal en aquesta normativa. Les persones treballadores en aquest estat d'alarma sanitària i suspeses les activitats presencials en els sectors educatius es poden trobar bàsicament en les següents situacions. Pot ser que estiguem teletreballant des de casa. La primera situació, en aquest cas, haurien d'estar cobrant el salari habitual sense més problema. Pot ser que puguem estar en un expedient de regulació temporal de l'ocupació, en un ERTE, o bé pel total de la jornada o bé per una part de la jornada, en aquells sectors on no és possible el teletreball. En aquest cas es cobraria el subsidi de desocupació que preparava el decret que us he comentat abans
i este subsidi de desocupació no consumeix temps d'atur. La tercera possibilitat en la que es veiem és que puguem estar en un permís retribuït obligatori amb l'obligació de recuperar les hores quan passi la situació d'alarma. També en sectors on no siga possible el teletreball i que no tinguin la consideració de serveis essencials. En aquest cas també estaria percebint-se el salari normal. El que no hauria de donar-se en cap situació són els acomiadaments, l'extinció de contractes, perquè ja existeixen els mecanismes anteriors per tal d'evitar-los. Dir-vos que aquestes tres vies són incompatibles entre si. No es poden donar diverses vies alhora. No pot ser que estigues treballant en casa i alhora que estigues en un expedient de regulació d'ocupació, en un ERTE, o que estigues en un permís retribuït obligatori i que estigues treballant. No pot ser. Són incompatibles. Un acomiadament per una d'aquestes causes també seria nul, tampoc és compatible. I una altra situació que estem veient és alterar el calendari de vacances. No és correcte agafar les vacances en aquests moments perquè les vacances s'han d'avisar en 2 mesos d'antelació i s'han de negociar amb la representació legal dels treballadors. Bé, us comente, abans de passar a veure les preguntes que esteu fent, us comente una miqueta per sectors, us agrupe les problemàtiques que estem trobant-nos una miqueta per sectors i així després serà més fàcil organitzar els dubtes que tinguem. A l'ensenyament concertat. La Conselleria està mantenint el pagament dels concerts, tant pel que fa al personal en pagament delegat com els mòduls econòmics. Per tant, el personal d'administració i serveis en principi no hauria de veure's afectat si no hi ha una reducció d'ingressos en les empreses. Fent la salvetat del personal d'activitats extraescolars o d'un menjador que depèn dels ingressos de les famílies per a poder pagar els salaris. El personal docent que estiga fent atenció educativa online de qualsevol empresa, sigui ensenyament reglat o no reglat, acadèmies, escoles de música, etc., ha de cobrar amb normalitat. El CERT que estan donant-se en el nostre sector, principalment en les acadèmies, escoles infantils, empreses d'oci educatiu, etc., en les quals no és possible atendre telemàticament. Dir-vos que algunes treballadores que estan dins un ERTE estan veient-se obligades a atendre famílies, a atendre alumnes, a atendre correus electrònics, etc. Cosa que és incompatible estar en l'ERTE conforme us he comentat abans. Un altre grup de qüestions que estan arribant són persones que estan en contractes eventuals, que han entrat en un ERTE, en un expedient de regulació temporal d'ocupació, i que, segons preveu el primer decret, el del 8/2020, després l'empresa ha de mantenir els seus contractes, la seva ocupació, durant 6 mesos. Són situacions que cal analitzar amb detall i veient de cada problemàtica. No és el mateix un contracte d'un any que s'ha vist suspès per aquest estat d'alarma i que quan acabi l'estat d'alarma ha de continuar, que un contracte que també és eventual però és de substitució d'una persona que està en una incapacitat temporal. Quan a aquesta persona li donen l'alta, n'hi ha que veure de quina manera s'incorpora aquesta persona i s'allarga o no el contracte de la persona que està substituint. Especial atenció a les persones que estan en situació de risc pel seu estat de salut. Us recorde que hi ha establert un mecanisme de sol·licitud de baixa mèdica que s'inicia mitjançant l'empresa i la mútua si l'ocupació d'aquesta persona no es pot fer per teletreball ni es pot adaptar el lloc de treball per tal d'evitar el risc en el que es troba. A partir d'ahí, aquesta tramitació acabaria en una baixa mèdica que tramitaria la Seguretat Social. Un altre grup de dubtes, de consultes, són les tramitacions amb l'atur, amb el CEPE. Els ERTEs d'aquesta alarma, els 2 ERTEs,
preveuen que l'empresa faci tota la tramitació online per tal que el treballador no tinga que fer res i comenci a cobrar aquest atur específic, aquest subsidi, aquesta prestació. No obstant, qualsevol tramitació que tingueu que fer al CEPE o qualsevol altre organisme oficial estan habilitant-se mecanismes perquè es pugui fer també online. I per últim, dir-vos que hi ha situacions especials que cal analitzar de forma ja més particular, més personal, per exemple, dones embarassades, persones que estan en excedència, en reducció de jornada per cura de menors, persones vinculades per contractes específics a l'administració, com algunes cuineres de menjadors escolars de centres públics. Són situacions que s'han d'analitzar al detall i personalment amb aquestes persones.